Primer de tot, agrair a tothom que hagi vingut aquí avui i a més amb un dia, un d'aquests molts dies que estem vivint d'una immensa tensió, intensitat de país. Jo vaig venir a fer una conferència, crec que fa un any i mig, una conferència que versava bàsicament sobre economia, que de fet és el tema d'interès. Jo avui m'inviteu un altre dia, però parlaré poc d'economia, perquè ara mateix estem en un moment polític, d'un moment tan convuls que crec que el moment polític afecta tot, fins i tot afecta, com hem vist, a l'àrea econòmica. Dit això, també voldria expressar, com ha fet l'Ada, la meva més plena solidaritat amb els companys i companyes, amb la ciutadania de Galícia, que estan vivint unes hores absolutament gravíssimes. Les imatges que vèiem ahir dels més de 80 focs a Galícia són imatges d'una duresa enorme com a país, en aquest sentit, i per tant des d'aquí la meva solidaritat. Deia que estem vivint un moment molt intens, i no només molt intens, perquè moments intensos, dies històrics, n'hem viscut des de fa molts anys molts, sinó probablement un moment que ens trobem un gran atzucac com a país. És a dir, no només intens, sinó que estem vivint un bloqueig. Un bloqueig que, a més, es produeix en termes polítics, es produeix en termes socials, es produeix en termes econòmics, es produeix també en termes emocionals. Estem vivint un moment emocionalment molt fort tant aquí com a Espanya. Jo això per mi ho resumiria en dues imatges, en dos moments que jo he viscut. Un és, efectivament, el propi d'octubre, on després d'anar a votar al sortir del col·legi electoral una persona que no coneixia em va abraçar plorant, expressant una ràbia interior per tot el que havia succeït aquell dia absolutament enorme, expressant una desolació i també expressant una esperança, però em va abraçar plorant. I fa pocs dies també a Madrid una altra persona al carrer, normalment al carrer la gent m'interpel·la però no arribem a aquest nivell emocional que estem arribant aquests dies, també em va abraçar plorant, preocupada absolutament per la situació, per la repressió que està vivint Catalunya. És a dir, que estem vivint un moment clarament brutal en termes d'intensitat social. Un moment en el qual jo crec aquest país, i no només aquest país, necessita temps. I necessita temps per metabolitzar la situació que estem vivint i necessita temps per articular una nova agenda de país, una nova agenda constituent feta des del 80%, feta des d'aquestes àmplies majories que són la força nostra d'aquest país i no feta ja només des d'un full de ruta que crec que ha arribat ja a la seva finalització i que té problemes de sortida i d'aterrissatge final. Aquest país també necessita, i crec que també ho necessita, no veure com se li solucionen els seus debats polítics, les seves aspiracions polítiques, els seus anhels de la ciutadania amb més mesures de repressió i de coerció. Perquè aquestes mesures de repressió i coerció, aquestes mesures que estan planant per sobre tots els nostres caps, i ho sabem tots i totes en aquests moments, aquestes mesures que poden afectar a una conquesta històrica que ha estat l'autogovern de Catalunya, són precisament aquestes mesures les que ens han dut també, la judicialització de la política, la falta de diàleg, la incomprensió, ens han dut a la situació actual. Per tant, demanaríem primer que els governants, i ho apuntava l'Ada, en aquests moments pensessin pel conjunt del país, perquè és el conjunt del país la que té la potencialitat de canvi. I no només pensessin... És a dir, estem vivint un moment en el qual, i ho deia a la tribuna del Congrés l'altre dia, hem de deixar de parlar pels nostres per parlar per tots i totes. És a dir, és un moment en el qual hem de ser plenament conscients de que no podem seguir parlant només pels nostres. I sent plenament conscients d'això, també hem de ser plenament conscients que hem de crear els escenaris que no frustrin cap esperança de canvi d'aquest país. Hem de ser prou responsables, prou conscients, els polítics i les polítiques i la societat, i el conjunt d'aquesta societat que ha expressat una força enorme en aquests dies, que hem d'anar cap a la construcció de nous escenaris, de nou país, que no ens situïn en termes defensius, que no ens situïn en termes de resistència, sinó que ens situïn en termes de possibilitat de construcció, amb noves agendes polítiques, amb noves agendes constituents. Hem viscut un procés, un llarg procés, hi havia un llibre de Jordi Amat, crec, que es deia El llarg procés, i de fet no parlava del procés, parlava de molt abans, però bueno, un llibre molt interessant,
Hem viscut un llarg procés que ha desembocat en una força inusitada, absolutament inusitada, i tots en som conscients, en les jornades de l'1 al 3 d'octubre. És a dir, jo crec que és el moment en el qual, en aquestes jornades de l'1 i el 3 d'octubre, en part per la capacitat d'autoorganització de la ciutadania de Catalunya, però en part també per la pròpia resposta absolutament cega de l'Estat, hem viscut el moment de l'expressió d'una força inusitada, d'una transversalitat inusitada, d'una capacitat d'organització i d'autoorganització de la ciutadania amb xarxes ciutadanes també exemplar, com aquest país sempre ha protagonitzat. És un moment en el qual, i aquest potser és una de les claus dels problemes que tenim, i s'ha de dir, però no s'ha de dir amb voluntat. Aquí hi ha un problema que és que estem parlant tots i actuant tots a partir de la idea de la humiliació, i això ens fa portar decisions que probablement no són les més racionals possibles. Però aquell dia l'Estat comandat pel govern del Partit Popular va fracassar. És a dir, un estat que havia dit que no hi hauria urnes, un estat que havia dit que no es votaria, un estat que havia dit que tot allò no passaria, aquell dia, si voleu, el CNI clarament va fracassar. I això no és motiu d'orgull per ningú, perquè la gent que va participar a l'octubre no buscava que l'Estat fracassés, només es buscava poder expressar el seu desig i voluntat de decidir el seu futur. I en aquests dies de l'1 al 3 van obrir unes grans possibilitats, tant en termes internacionals, i es va veure, és a dir, declaracions de la Comissió Europea, com en termes estatals i també a Catalunya. Aquesta transversalitat és d'aquesta força. Però aquests moments d'una força inusitada que hauríem de construir a partir d'aquests moments van ser seguits després per un moment molt més de tancament en diversos sentits. Tancament europeu, i ho hem vist, no crec que ens puguem fer moltes il·lusions sobre això. Europa està dient diàleg, agafem-nos això. Europa està dient els conflictes polítics no es resolen en vies purament coercitives, agafem-nos això. Però no tinguem grans esperances que Europa solucionarà els debats que són debats catalans i entre catalans i l'Estat, en aquest sentit, i els pobles germans de l'Estat. Hem viscut aquest tancament, hem viscut un moment, a més, i crec que vosaltres en sou molt més conscients del que en pugui ser jo, encara que jo no hauria de ser plenament conscient com vosaltres, moments d'una forta incertesa econòmica, moments en els quals el procés o això ha desembocat en una situació que si segueix intensificant-se com l'estem vivint actualment pot generar un problema gravíssim en termes de ciutadania i de país. I moments en els quals el tensionament i tot el debat s'està vivint en relació a la declaració d'independència, que és un debat que tensiona, i això també ho hem de reconèixer com a país, i hem de treballar perquè això no sigui així, tensiona la pluralitat de la societat catalana. Un dels tresors més grans que hem tingut com a societat és precisament aquesta pluralitat i per tant hem de construir respostes que integrin el conjunt d'aquesta pluralitat. Quan a més el que estem vivint ara, i és el meu parer, probablement a la sala hi ha gent que té altres parers, no és un debat real sobre la construcció d'una independència del país efectiva. Aquest no és el debat. El debat que estem vivint és un debat sobre si es fa o no es fa una declaració en relació a un mandat que es diu que es produeix, però aquesta declaració té a veure amb una confrontació amb l'Estat en aquests moments, perquè després de la declaració el full de ruta ja no explica què ve després d'aquesta declaració. Jo no citaré el nom, perquè suposo que el coneix tothom, però hi havia grans revolucionaris de la història que deia que a vegades per fer passos endavant s'ha de saber fer passos enrere. És a dir, que a vegades per poder fer passos endavant s'ha de poder agafar aire, s'ha de tindre temps, s'ha de construir propostes que incloguin a les àmplies majories. Nosaltres hem defensat, i ho ha defensat l'Ada com ningú, que necessitem una situació de desescalament, una situació de distensió, una situació que permeti construir ponts de diàleg, que permetin generar escenaris finals de negociació reals. No ens fem trampes al solitari. És a dir, nosaltres que havíem proposat una comissió territorial i que l'hem proposat i l'hem defensat i la vam proposar i defensar el gener de l'any passat al Congrés de Diputats i Diputades, que si en aquell moment s'hagués aprovat, que en aquell moment partits que ara ho proposen es van negar a aprovar-ho, hauríem tingut des de gener un escenari
de parlar de tot això, que probablement no ens hagués portat a la situació actual, el que tampoc no podem ara mateix és pensar que tot el diàleg, que és el que s'està dient tant des del Partit Popular com des del PSOE, tot el diàleg, tota la negociació passi per una comissió al Congrés de Diputats. És a dir, quan hi hagi una comissió al Congrés de Diputats pot ser positiu, però el que no pot ser és que se li digui a les forces polítiques catalanes o que se li digui al mateix govern de la Generalitat de Catalunya: miri, això ho solucionarem amb una comissió on vostè tindrà els mateixos llocs que altres forces polítiques que mereixen tot el respecte del món, però com Unión de Pueblo Navarro o Fora Astúries. És a dir, plantejar aquests escenaris és no plantejar escenaris reals de diàleg, com, a més, tal com ha dit l'Ada, plantejar l'inici o l'oferta de diàleg amb un requeriment relacionat amb el 155 tampoc no sembla el millor camí per obrir un diàleg. Nosaltres hem treballat i seguirem treballant perquè considerem que el diàleg no té data, que no se li pot posar dates al diàleg, passi el que passi. Seguirem treballant com ho ha fet l'Ajuntament de Barcelona, que crec que té un paper clau i ha tingut un paper clau en aquests dies i el seguirà tenint. També ho hem treballat construint majories per demostrar que Catalunya no està sola. És a dir, aquesta assemblea que vam fer a Saragossa, que representava a més de 6 milions de votants de tot l'Estat, entre alcaldes, alcaldesses, entre representants. Nosaltres venim de lo social, de l'agenda social, de les lluites socials. El nostre programa, la nostra agenda és una agenda social, però que ha esdevingut ara mateix una agenda també sobre la plurinacionalitat, sobre el fet nacional català, però que no hauríem pensat mai és que nosaltres vertebraríem i articularíem possibles majories alternatives que incloguin des del PNV, que està amb nosaltres a l'Assemblea de Saragossa, a Més de Mallorca, a Compromís, és a dir, que realment en aquests moments els espais que estan creant estan vertebrant les veritables alternatives per destensionar la situació i fer propostes de futur. Això mateix que s'ha fet des de l'Ajuntament, això mateix que hem fet des de l'Assemblea de Saragossa i que estem fent des del Congrés de Diputats, ho hem fet també en el cas de la Unió Europea. És a dir, clarament l'Ernest, clarament les iniciatives que hem presentat a la Unió Europea, l'Ernest Hurtasun, perdoneu, que si no, com que parlo així de tal, són iniciatives que ajuden a que a Europa es puguin produir també iniciatives per ajudar a destensionar aquesta situació. Ara bé, i aprofitaré la conferència d'avui perquè crec que no podré aprofitar cap altre moment en les properes setmanes, desbloquejar el present probablement té a veure en començar a parlar del futur. És a dir, necessitem obrir nous camins, perquè si no obrim nous camins i no comencem a pensar i no comencem a treballar per aquests nous camins, probablement quedarem atrapats en un present etern de tensionament. I perquè, a més, tota la dinàmica que hem viscut aquests últims anys de reclam de sobirania a Catalunya, de reclam de reconeixement de la sobirania, de la identitat en la seva diversitat de Catalunya, d'un moviment absolutament impressionant, també ha generat, com a contrapart, en la mesura que sempre es construïa a partir d'un full de ruta que tenia un moment de finalització i no es podia fer gairebé res més fins que aquest moment no finalitzés, fins que no culminés el moment, ha generat que aquest país hi hagi molts debats absolutament centrals com a país que no estiguem afrontant. És a dir, debats que són essencials no només pel propi país, és que també són essencials per ajudar a superar la situació actual. També són essencials per construir les majories que ens permetin efectivament que els catalans puguin decidir lliurement i construir lliurement el seu futur. Els mencionaré breument, per mi, quins són els grans debats que tenim que afrontar d'una vegada. I breument, perquè no sé quanta estona. Bé, primer, Catalunya en els últims anys, des del canvi de mil·lenni, s'ha transformat d'una forma socialment, demogràficament i econòmicament, s'ha transformat d'una forma radical, com pocs moments a la seva història. I aquestes transformacions han generat pocs debats polítics, pocs debats com a país, probablement sí debats socials en aquest sentit. Primer tenim una Catalunya que en el canvi de mil·lenni ha tingut un canvi demogràfic enorme i pràcticament no hi ha hagut cap reflexió sobre això. Catalunya en el canvi de mil·lenni va passar de tindre els 6 milions, els famosos Som 6 milions de la campanya de la Generalitat, a 7,5 milions
d'habitants. És un creixement absolutament similar al que es va produir als anys 60. I quan aquest creixement a Catalunya es va produir als anys 60 va produir un gran debat. Els altres catalans, de Candel, va produir el Comín, o sigui, va produir un gran debat de país sobre quina era aquella Catalunya que s'estava construint amb un component de nova sàvia, de nova ciutadania. Aquest creixement, que només es comparava als anys 60, fa que en aquests moments el 17% de la població de Catalunya ha nascut fora. És un percentatge superior al que hi ha als Estats Units, o el que hi ha a Gran Bretanya, o el que hi ha a França. De fet, només hi ha 8 municipis a tot Catalunya que no hagin viscut aquesta arribada de nous catalanes i catalanes. Però alhora que ha passat això, amb la crisi s'ha aturat aquest procés, ha crescut el país, s'ha transformat el país, però anem cap a un model demogràfic d'envelliment els propers 15 anys. És a dir, tenim un gran debat en aquest sentit. Tenim un gran debat social que té a veure amb fenòmens de pobresa i exclusió, que té a veure amb precarietat i atur, que afecta a gairebé totes les capes, però també intensament als joves i a les joves. Tenim alhora un gran debat sobre el model econòmic de país. Un grandíssim debat sobre el model econòmic de país. Perquè certament les dades macroeconòmiques, podríem parlar bastant de la debilitat d'aquestes dades i de la debilitat del model de la sortida de la crisi, però ens parlen de que estem sortint de la crisi. Però això s'està fent bàsicament competint amb baixos salaris i precarietat. I sí, certament, amb un augment de les exportacions, però un augment de les exportacions que dins de les cadenes de valor global, gairebé la meitat del que exportem correspon a importacions anteriors. És a dir, bàsicament importem, aquí modifiquem i exportem en aquestes cadenes de valor global, però amb molt poc valor afegit. I si no pots competir amb valor afegit i pretens competir només amb precarietat i baixos salaris, sempre hi haurà algú que et superarà per baix. Per tant, aquest debat també s'ha d'afrontar. Hi ha un debat territorial. Catalunya ha debatut molt com es construeix nacionalment, però molt poc com s'articula territorialment. Primer perquè amb la crisi hem vist una transformació on les desigualtats s'han segmentat també territorialment. Però a més perquè vivim un país que s'ha transformat radicalment en els seus fluxos interns. El 2011 es va donar una dada que per mi també és històrica, com a dada, si voleu. Per primera vegada hi havia més treballadors i treballadores que treballaven fora de les seves ciutats i pobles que no pas dintre. És a dir, hi havia més treballadors i treballadores que havien de desplaçar-se a les seves ciutats i pobles per treballar en altres ciutats i pobles de Catalunya que no pas que treballant a la seva pròpia ciutat. Això és una dada central perquè significa un augment brutal de la mobilitat, un augment brutal que hi ha hagut del consum energètic i un augment brutal de la nostra pròpia dependència energètica. No m'hi estendré més, només diré en aquests temes que necessitem efectivament noves polítiques públiques, necessitem apostes estratègiques de país i necessitem poder debatre d'això. Té a veure amb nous plans d'ordenació territorial, té a veure amb encarar d'una vegada el debat de la transició energètica o amb fer un gran pla de ciutats pel país, perquè són les ciutats mitges del país les que estan patint d'una forma més dura els efectes socials de la crisi. Té a veure en explorar nous models econòmics, amb major atenció a l'estabilitat laboral, amb major atenció al capital humà, a l'augment real de la productivitat i en els nous models d'economia del bé comú i de l'economia social. Té també a veure amb l'articulació d'instruments necessaris per fer-ho possible. És veritat, hi ha tot un debat de la sobirania que ho planteja. Sí, tot això està molt bé, però com ho fas possible? Jo crec que tenim un model de com es fa possible, que ja fa temps que ho està fent possible, que és les pròpies polítiques desenvolupades per l'Ajuntament de Barcelona. Però fins i tot necessitem construcció d'un nou debat de país perquè tota la potència que té Barcelona en aquests moments, Barcelona és una de les 40 ciutats capdavanteres en el món en la captació de fluxos globals. O sigui, té una potencialitat enorme, però que això es connecti amb una Catalunya rural, amb una Catalunya de xarxa urbana, que connecti efectivament tots aquests fluxos d'intercanvi, d'idees, de cultura, de valors econòmics. Tots aquests debats els hem d'enfrontar d'una vegada. I ja sé, em direu, sí, però mira, ara mateix no sabem si hi haurà el 155, si l'autogovern, però si sempre anem diferint aquests debats, cada cop estem construint una realitat molt purament politicista, amb poca capacitat que la política faci allò que la fa més noble, que és la capacitat de transformar la realitat en el present, de transformar la realitat en el futur, de tenir formes d'actuació
al curt termini, al mitjà termini i al llarg termini, en no viure sempre atrapats en un etern present. Efectivament, això implica un debat sobre les sobiranies. És evident. Un debat de com es pot construir tot això. A Catalunya hi ha un 70-80% de la població, es diu sempre, per legitimar el tema del referèndum, i a més és que és cert, hi ha entre un 70 i un 80%, és igual, jo crec que és un 80%, però segons les enquestes, a favor del dret a decidir, que considera que el bloqueig actual només es resol amb un referèndum efectiu, un referèndum acordat. De fet, tant és així que el 50% dels votants del Partit Popular de Catalunya consideren que això es soluciona amb un referèndum. Tant és així que el 57% dels votants de Ciutadans consideren que això no es soluciona amb repressió i aplicant el 155, com estan dient els seus dirigents, sinó que es soluciona amb un referèndum. Que el 78% dels votants socialistes també ho consideren així. Els nostres és un 100%. O sigui, vaig quedar impressionat, vaig pensar, no hi ha ningú que dubti. Algú podria haver-hi, no? Un 100%, és una miqueta de la búlgara, però és així, no és governadors, són els votants. Però també és la majoria de votants, evidentment, d'Esquerra Republicana, del PDeCAT i de la CUP. Això vol dir que hi ha un problema de representació política. És a dir, si fins al 50% dels votants del Partit Popular i el 57% dels votants de Ciutadans i, sobretot, el 78% dels votants del Partit Socialista de Catalunya diuen que això es soluciona amb un referèndum pactat, aquests partits estan fent alguna cosa malament. Perquè si fins i tot amb la intensitat actual està clar que és així, vol dir que aquests partits no estan representant en aquest tema, que és un tema absolutament clau, no estan representant les aspiracions majoritàries de la ciutadania de Catalunya en un tema clau, en un moment clau. I aquí hi ha, evidentment, un problema de traducció política d'una aspiració majoritària a nivell de la societat. Ara bé, nosaltres no ens quedem només amb aquesta dada, perquè aquesta dada és la que diu hem de fer un referèndum, o que deia l'1 d'octubre s'ha de fer, però aquesta dada al final ho intenta, al final es soluciona tot en un sol moment, amb un sí i un no. A Catalunya també hi ha un 80% de la seva població que diu que l'estat autonòmic està esgotat. I aquí hi ha gent del sí i gent del no. Però sent del sí i el no, tots parteixen d'una mateixa percepció, crec que justificada, de la realitat, que és que efectivament l'estat autonòmic com a tal està esgotat. Per tant, hem d'activar aquesta potencialitat. No podem reduir la potencialitat del 80%, només amb el sí i el no. Hem de construir polítiques que integrin aquestes majories no només per aconseguir efectivament que Catalunya hi pugui decidir lliurement el seu futur, sinó per construir des d'allà, des del present, aquestes àmplies majories transversals amb propostes de país que permetin avançar. Per tant, en aquests moments nosaltres considerem que no necessitem ja nous fulls de ruta. Nous fulls de ruta que posar, que cadascú vagi portant nous fulls de ruta amb nous períodes, amb noves dates, amb noves fites històriques. Necessitem grans compromisos de país. Necessitem, en aquest sentit, una agenda constituent conjunta. Arribar a grans acords, una agenda constituent conjunta, transversal, que ens permeti, aquests acords bàsics, ens permetin desplegar tota la potencialitat del canvi. Perquè si despleguem tota la potencialitat del canvi, probablement hi haurà accions de l'Estat que no seran possibles. Perquè si partim d'aquest 70 o 80%, efectivament els escenaris de diàleg s'hauran d'imposar per si mateixos. És veritat que ara mateix els comportaments dels actors polítics en aquest moment actual pot marcar el futur i hem de demanar la màxima responsabilitat a tothom en aquest sentit. Però també és cert que s'han de poder posar sobre la taula les diverses propostes, no només de model institucional, sinó de model de país. No només de model institucional, sinó de model de país. No per retornar al passat, sinó per poder construir d'una vegada el futur. Alhora, aquest procés ha de ser, aquest procés de construcció d'aquestes propostes que demanen no situar-nos en una posició defensiva, en una posició de resistència. Demanen, per tant, desbloquejar la situació per poder construir des de les grans majories. Aquest procés ha de ser no només polític,
Jo crec que aquí els polítics, tots, jo primer, hem de poder fer també, ja sé que ara potser, però haurem de començar a pensar en fer una autocrítica en aquest sentit. Jo crec que la ciutadania ha demostrat una força en tota la seva pluralitat que va molt més enllà del que hem pogut protagonitzar nosaltres. El que vam viure, el que hem viscut durant aquests dies és una capacitat d'autoorganització, una capacitat de treball que ha d'estar en el centre d'aquesta nova agenda de país, aquesta nova agenda constituent. I en el centre hi ha d'haver-hi, i aquí és la nostra aposta, però creiem que en el centre de tot això ha d'haver-hi les classes populars de Catalunya i les classes mitges de Catalunya, perquè si no això no tindrà la potència necessària per desencallar la situació del present i poder construir el futur. I alhora, i en això nosaltres crec que hem tingut un paper clau per voluntat nostra, evidentment, també a vegades perquè s'ha fet un discurs dins d'altres àmbits que pràcticament ha fet que només nosaltres ho estiguéssim defensant, que és les àmplies aliances a l'Estat, les amplíssimes aliances que necessitem i necessitem com mai a l'Estat, és a dir, amb els pobles de l'Estat espanyol, amb els pobles d'Espanya, perquè certament el que estem vivint és un esgotament del model autonòmic. Certament el que estem vivint també és que finalment el vell bipartidisme s'ha de començar a plantejar alguns canvis. Ja veurem la potencialitat real d'aquests canvis que s'estan plantejant. Jo crec que s'haurà d'impulsar també des de baix amb molta força, però també estem vivint, i ho estem vivint a tot l'Estat, l'emergència d'una reacció també de carrer, que és duríssima no només per nosaltres, és duríssima per tots els nostres companys i companyes que estan a l'Estat. En aquests moments defensar el diàleg, defensar el dret a decidir de Catalunya s'està convertint en quelcom absolutament heroic i s'està convertint en alguna cosa que no agrairem mai prou. Mai prou agrairem tota la gent que s'està manifestant a l'Estat demanant parlem, hablemos, demanant diàleg, tots els nostres aliats i aliades de l'Estat que estan treballant com mai, fent una cosa que hauríem d'estar fent tots ara, que és deixar de pensar en enquestes i pensar en el país, fent una cosa que hauríem d'estar fent tots ara, que és deixar de pensar només en els nostres i pensar en els tots, fent el que ha de fer la política en majúscules en aquests moments. I per tant, des d'aquí el meu agraïment. Nosaltres entenem que aquest debat necessita la construcció, aquesta sortida dels bloqueig, necessitarà la construcció de noves majories socials i també polítiques, que necessitarà noves polítiques públiques, que necessitarà poder parlar de totes les sobiranies en joc, des de l'econòmica, la social, les energètiques, les alimentàries, les mediambientals, que en el nostre cas és clarament una proposta catalana i és una proposta que s'ha de construir des de Catalunya i per Catalunya, però que nosaltres entenem que s'ha d'imbricar en la construcció d'un estat plurinacional, d'un estat que admeti plenament el dret a decidir, que admeti que a l'Estat hi ha no una nació de referència, sinó hi ha diverses nacions de referència i, evidentment, la catalana en aquest sentit, però aquesta és la nostra proposta, perquè més enllà de la nostra proposta és que ara mateix necessitem construir una agenda conjunta, una agenda constituent conjunta des del tot i no des de la proposta només de cadascú o cadascuna. Per això també deia que els fulls de ruta sempre són de part, i no aconsegueixen assolir les majories necessàries per poder tirar endavant. I per construir aquesta proposta es tracta, per nosaltres, efectivament, només així desbloquejarem el present i només així arribarem a grans acords de país transversals que ens permetin conjugar el canvi en present a Catalunya com a màxima expressió i també canvi i impuls dels nostres pobles, germans i germanes a tot l'Estat. I moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Domènech. Comencem el col·loqui i comencem parlant de la carta. L'ha pogut llegir? Li sembla que era l'única resposta que podia enviar el president de la Generalitat al requeriment del president del govern espanyol? Perdó. Sí. És que no és com que la mires. Perdó. Jo crec que
És evident que aquí hi ha una desigualtat patent, és a dir, que hi ha una oferta des del govern de la Generalitat, des de la presidència, des de la majoria governamental, és igual, hi ha una oferta evident d'obertura de diàleg i que la resposta a aquesta oferta d'obertura de diàleg és una resposta que es fa activant el 155, que dius, home, no és la millor manera de fer-ho. Però dit això, jo crec que en aquests moments tampoc dir senzillament no, nosaltres hem apostat pel diàleg i per tant no hi ha una declaració d'independència sobre la taula, aquestes dues frases, a mi no em semblava, personalment, no em semblava tan complicat, perquè estem en una lògica, és a dir, estem en una lògica constant de requeriments, és veritat que hi ha un component absolutament per part de l'Estat, és a dir, plantejar que això vostè s'ha de retirar del tot i ha de renunciar absolutament a tot. Plantejar que, a més, el diàleg es produirà només en una comissió al Congrés de Diputats. Plantejar tot això té poc a veure amb l'altura que necessita el moment. Per tant, el que ha fet amb la carta el president de la Generalitat és reiterar la proposta de diàleg, però jo crec que més enllà de reiterar-la i que està sobre la taula, i això s'ha de tenir present, hem de generar tots els espais que el facilitin. La resposta del govern espanyol se sabrà a 11:15, que és quan ha convocat Soraya Sáenz de Santamaría una compareixença, però de moment el ministre català ja n'ha parlat, diu que la carta rebuda no respon a la pregunta. Per tant, tampoc no hi ha sorpreses a la reacció del govern espanyol. Tampoc què? No hi ha sorpreses. No, però el problema és que aquí tothom va amb un guió escrit. És a dir, hi ha una demanda majoritària de la societat catalana, és una demanda absolutament majoritària de que això s'ha de resoldre sense repressió i amb escenaris de diàleg. Per això deia abans de governants que actuen més pensant en els seus que no pas en el conjunt. És a dir, jo crec que el govern del PP ha demostrat massa vegades en aquests moments que és un govern més de partit que no pas un govern institucional. És un govern que actua més pensant en lògiques internes del partit i amb la competició que està protagonitzant en aquests moments amb Ciutadans. Ciutadans ara mateix s'ha convertit en el partit clarament més escurat a la dreta, i no m'atreviria a anar més enllà, però a vegades ho penso, aquí va haver un que li va dir de tot l'altre dia, el Campuzano, que el que està generant també és una lògica de pressió absolutament irresponsable sobre el govern de l'Estat. Però aquí no hi ha alternativa. És a dir, malgrat tota aquesta... Ara t'envio un requeriment, jo et contesto una carta, estaria bé que la gent es despengés del telèfon i parlés, que tampoc no és tan greu, ja hem parlat i hem decidit això i això altre. O sigui, no hi ha alternativa a la negociació. La negociació, independentment de l'escenari que anem al final, la negociació serà ara o serà dintre de 4 anys. Ara, aquells que vulguin que sigui dintre de 4 anys és que no estan fent ningú favor, no a Catalunya, no estan fent cap favor a Espanya, tampoc, perquè és evident. O sigui, tu tens... Plantegem-ho així, plantegem-ho a l'engròs. A Catalunya hi ha un 40% de la població, ja sé que és plantejat molt en brotxa grossa, però hi ha un 40% de la població, com a mínim, perquè es va expressar així, que està disposat a desobeir l'Estat. Sí? No és poc, Si tu ets l'Estat, això ho soluciones amb un requeriment? És evident que no. És a dir, tu tens un problema gravíssim com a Estat, desobediència pacífica, etc. Però, clar, tens un problema gravíssim. El propi ordre constitucional té un problema de legitimitat gravíssima que és evident que no es soluciona amb un requeriment i no es soluciona només emplaçant a l'altre a que abandoni constantment les seves pròpies posicions i que tampoc no es soluciona... És a dir, ara hi ha el tema de la proposta de la reforma constitucional, que és una proposta, tanmateix, que paradoxalment, si resulta que és un pacte d'un líder de l'oposició amb el president del govern de l'Estat, el normal és que ho haguessin presentat junts o que el president, el Mariano Rajoy, hagués dit alguna cosa més del que va dir al Congrés sobre aquest pacte de la reforma constitucional. Però alhora s'ha d'explicar per què es vol aquesta reforma constitucional. O sigui, en què soluciona això el problema que estem vivint ara? Perdona. L'Astrid Armengol, de TV3, diu com es pot materialitzar un diàleg del que tothom sembla que fa bandera, però que ningú no vol donar el primer pas. Bé, és que la sensació una miqueta és aquesta, que el que hi ha és
Doncs això, jo t'envio un requeriment, jo et contesto amb una carta, després això portarà un nou requeriment que portarà una nova carta i crec que el moment és prou important com per anar més enllà d'això, és a dir, d'obertura a un escenari real de diàleg. Això vol dir, per una banda, sense condicions, sense marcar tempos. A un diàleg no li pots marcar una data de caducitat. Ja valoraràs tu en el moment que estiguis vivint el tema si ja no pots dialogar més, però no li pots marcar dates de caducitat i que es pugui parlar de tot, que es pugui parlar efectivament de tot. És a dir, no val dir, escolti, el diàleg ja te'l faré jo. Sí, perquè estem vivint aquesta fase. Estem vivint una fase en la qual el que se li està dient a l'altre és el diàleg ja te'l faig jo. Que és una pràctica que el diàleg no funciona perquè te'l faig jo, el diàleg funciona perquè efectivament s'obren escenaris. Però certament estem vivint això que estem vivint un moment en el qual al mig de la fulla hi ha o diàleg o 155, no? És a dir, i això no és un bon escenari per iniciar un diàleg. Jo crec que tothom hauria de poder retirar, un hauria de dir, escolti, jo estic disposat a no declarar la independència en ares del diàleg. Jo crec que a més hi ha un problema de majories internes a Catalunya, que no és només un problema en relació a l'Estat, i l'altra part hauria de dir, escolti, jo estic disposat a no estar-li explicant constantment que li aplicaré el 155. També, si algú retira per això o si algú fa una passa o para, sembla que tingui la sensació que has perdut. Tal com està ara la situació i la dialèctica que s'ha anat, per tant, ningú deu voler perdre, ningú farà aquesta decisió que diu vostè. Sí, però per això deia que és el moment de la política de tots, per tots, i no només dels nostres. Perquè en una política on tu dius jo no vull perdre, al final pots acabar perdent molt més del que pensaves. És a dir, si tu fas una acció per no perdre en el present, pots acabar perdent en el futur. I a mi això em sembla evident, és a dir, el que fa falta és un escenari real de tothom, de dir, evidentment, Catalunya, en aquests moments hi ha un esgotament absolut de l'estat autonòmic. Evidentment, Catalunya ha de poder decidir el seu futur. O sigui, tot això és evident. Ara, construir aquest diàleg en tempos curts i amb armes, diguem, sota el braç, no em sembla la millor solució. I després també s'ha de tenir en compte que tant Rajoy com Puigdemont, l'un a l'altre, han dit que no són vàlids com a interlocutors. Per tant, aquí qui hauria de parlar? No, jo no crec que no hagin dit que... O sigui, el tema aquí ha sigut la proposta de mediadors, o sigui, que hi hagi mediadors. I el problema aquí que hi ha és que l'estat espanyol, en aquest cas el govern del Partit Popular, no accepta la presència o existència de mediadors que desescalin el conflicte. Però, és a dir, quan el president Puigdemont fa una oferta de diàleg, és evident qui la fa, i de fet a la carta l'he llegit en un moment perquè tenia que venir aquí, però crec que demanen una reunió directa amb el president Rajoy per parlar de tot això. Per tant, sí que hi ha una proposta d'aquest tipus. És cert que per l'altra banda, i això és molt preocupant, i a mi em va preocupar molt, perquè a més el PSOE va entrar molt en aquesta lògica i li va posar en bandeja al Partit Popular, es planteja que el diàleg s'ha de fer en una comissió territorial. I és que això, és a dir, en aquests moments existeixen comissions bilaterals entre la Generalitat i el govern de l'Estat, no activades, però legalment hi ha comissions bilaterals. És absolutament evident que aquest diàleg ha de tenir molts nivells, però és absolutament evident que ha de ser en un punt, ha de ser bilateral. És a dir, el que no es pot plantejar és, per això deia abans això, jo ja et faig el diàleg serà així. Jo crec que un no pot entrar en una lògica del diàleg serà així i te'l faig jo, perquè si no va en contra, llavors es converteix en pura retòrica el que s'està parlant. L'Alícia Soler de Mediaset diu que la resposta i el termini creu que contentaran la CUP i si no, anirem a eleccions? La resposta que ha fet el Puigdemont si contentarà la CUP? Sí. No he pogut llegir, segurament, jo crec que no, però no he pogut saber les reaccions immediates que hi ha hagut, per tant no m'atreveixo a... Segurament ja hi ha hagut alguna reacció mentre parlàvem, no sé si... Jo crec que cal una reflexió profunda, no només del president Puigdemont, sinó del conjunt de representants del que ha sigut l'independentisme. És a dir, aquí jo entenc que hi ha tota una construcció que demanda d'una culminació final, però es vol la culminació final perquè efectivament es creu que es culminarà així,
o es vol la culminació final per justificar un recorregut? Perquè si el que es vol és el segon, en aquests moments, s'està fent un molt mal favor al país i diré més, un molt mal favor a la pròpia esperança de molta gent d'assolir la independència de Catalunya. Per tant, el que caldria, jo crec que és una reflexió profunda de veure no qui es fot la culpa a l'altre, sinó el que necessitem com a país. Aquest país s'ha expressat amb una força brutal. El moviment sobiranista té una força impressionant a nivell de carrer, a nivell de xarxes, a nivell polític. Això és una potència transformadora. Ho és clarament. Posar tota aquesta potència transformadora en un moment defensiu, i em podran contestar molts, és que ja hi és el moment defensiu, és que ja hi ha l'Estat, podem discutir-ho, però posar-la en un moment defensiu per poder culminar quelcom que igual penses que no es culmina, no crec que sigui la política que necessitem ara. Per tant, és a dir, en aquests moments hi ha un president que fa un moviment, suposo que fa consensuat, evident, tot el que sabem és que fa consensuat, però que genera reaccions immediates de veure qui va més ràpid a dir que s'ha de tornar a un escenari anterior, el qual és una miqueta paradoxal, perquè si tu dius, i acabo aquí per no enrotllar-me més, tu dius, miri, escolti, jo ara no faig la declaració d'independència perquè vull afavorir el diàleg. Això no es pot convertir en l'endemà mateix en una disputa per tornar a l'escenari anterior. És a dir, un escenari d'aquest tipus necessita el seu tempo, també. Hi havia una altra cita avui, de fet és ara a les 10, Cuixart, Trapero i Sánchez havien d'anar a l'Audiència Nacional. Creu que es quedarà o creu que es decretarà a la presó o no? I si és que no, això seria una possibilitat de deixar una certa possibilitat que les coses no vagin a pitjor? Sí, aquí no... Fins i tot jo que estic disposat a gairebé tot perquè hi hagi un escenari de diàleg, aquí no m'agradaria. És a dir, ha de ser que no. Jo no agrairia el no com una forma d'afavorir el diàleg en aquest cas. És a dir, que en aquests moments a dos dirigents, a dues entitats socials importantíssimes a Catalunya, claus en el sobiranisme, se'ls pugui plantejar empresonar amb un delicte com el de sedició, és intolerable. És a dir, per tant, no s'ha de donar això. I qualsevol escenari contrari és un escenari que demostra a les clares que hi ha poders de l'Estat que estan buscant una situació incendiària i que, per tant, estan sent absolutament irresponsables. Aquí hi ha un problema de fons, i aquí hi haurà el debat que està plantejant el debat de la reforma constitucional, que és el problema de la legitimitat. I aquest és un problema que l'Estat té i que no afronta de veritat. Si tu constantment et resguardes sota la llei i en aquest resguardar-se darrere la llei només l'apliques en la seva cara coercitiva, estàs destruint la legitimitat de la llei. Els principals salvadors de la Constitució, de fet, són els seus principals destructors en aquests moments. Jo això ho tinc que dir. El partit que en aquests moments està destrossant a hachazos els acords del 78 es diu Partit Popular, clarament. És a dir, quan fan una intervenció econòmica de la Generalitat de Catalunya d'una forma que jo considero que és absolutament il·legal, estan trencant acords bàsics que van portar a la pròpia transició política. Donar suport a l'article 155 i alhora prometre reforma és la pitjor forma de matar la reforma. És a dir, per tant, aquest estat ara pot sentir-se que ha enviat un requeriment i que ja veuràs tu i se van enterar, però aquest estat té un problema gravíssim de legitimitat que qualsevol governant en el seu sa judici seria el primer que hauria d'afrontar. És a dir, quan tu tens un problema de legitimitat de l'ordenament constitucional, és un problema de fons, que tu pots dir, això ara ho solucionaré així ara, sí, però tens un problema de fons que no soluciones. Perdó. En Josep Massot de La Vanguardia li fa dues preguntes. La primera, si es presentaria en Comú Podem unes eleccions que es convoquin amb la Generalitat intervinguda amb el 155. Sí, jo crec que hem de treballar... Per mi aquest escenari és inimaginable i per tant vull que treballem en un escenari que això no sigui possible. La segona pregunta és què es pot fer per evitar la fugida d'empreses de Catalunya i també si li preocupa que hi hagi tantes empreses que hagin canviat la seu social. Sí,
que preocupa és evident i que crec que, a més, les respostes en aquest cas de la Generalitat haurien de ser aclarir la situació. És a dir, jo crec que en aquest cas als responsables d'Economia els hi tocaria fer un anàlisi públic i transparent sobre el que està succeint i quines mesures s'han d'emprendre en aquest sentit. És cert que aquí hi ha un element claríssim, que és la pròpia incertesa jurídica, això és evident. També és cert que l'Estat ha modificat lleis corrents per afavorir aquesta situació i, per tant, és un escenari que hem de treballar perquè no es segueixi produint. L'Oriol Blancher, de l'Agrupació Escolar Catalana, li pregunta